En una època plena de màgia, els 12 col·legis diocesans s'uneixen per compartir 12 desitjos inspirats en els nostres valors. Que la unió sigui la nostra força. Treballant tots junts per superar obstacles i assolir metes més grans. Perquè junts som més forts. Desitgem un món on el respecte sigui la base de la nostra convivència. Acceptant i valorant les nostres diferències. I que aquest Nadal ens trobin units en harmonia. Que la responsabilitat il·lumini el nostre camí. Recordant que el compromís amb allò que ens envolta és el nostre regal per al món. Que la bondat sigui el nostre superpoder. Que l'empatia ens connecti pretenent comprendre-nos entre nosaltres i donar suport als altres en les seves alegries i desafiaments. Que les nostres paraules i accions reflecteixin l'empatia que duim als nostres cors. Que les nostres accions parlin més fort que les nostres paraules. Desitgem un món a la honestitat i sigui el fonament de les nostres accions. Construïm confiança a cada pas que fem. La diversitat trobem la riquesa. Que la tolerància sigui la nostra bandera. Abraçant la diversitat. I construint ponts cap a un futur més inclusiu. Si som generosos, cada regal, cada acte generós, es converteix en alegria! Que la solidaritat ens guiï per ajudar els qui més ho necessiten. Pensem sempre en les famílies més vulnerables. Mirem el futur amb optimisme. Cada dia és una nova oportunitat per aprendre qualque cosa nova. Per començar un nou repte, per tornar a començar. En aquest Nadal, el nostre major desig és que hi hagi pau més enllà de les nostres fronteres. Que també a totes les terres la llum de la reconciliació arribi a tots els cors i posi fi a totes les guerres. Que l'amor sigui el llaç que connecti els nostres cors. Tot recordant-nos que junts podem construir un món ple de bondat i compassió. Des dels 12 col·legis diocesans, vos desitjam unes festes viscudes amb molt d'amor. Bon Nadal!